Hey, my friend. I got that kid I was talking to you about here. I'm gonna put him on the phone and let you talk to him, okay? Hello? Is that Frank? Yes. Hi, Frank. This is Jimmy Hoffa. Martin Scorsese es torna a fixar en la màfia per portar una història a la pantalla gran. El irlandès es basa en la figura de Frank Sheeran, un sicari que va participar en alguns dels fets històrics més importants del segle XX. Sheeran és interpretat per Robert De Niro i amb ell també trobem a Al Pacino, que dona vida a Jimmy Hoffa, un sindicalista relacionat amb la màfia que va desaparèixer misteriosament a mitjans dels 70. El film narra la relació entre Sheeran, Hoffa, el crim organitzat i la política nord-americana. You want to be a part of this fight? Would you like to be a part of this history? Yes, I would. Whatever you need me to do, I'm available. ¡Esa ya no vuelve! Hombre, también puedes echar al superbote. ¿Cuántas posibilidades tengo de que me toque? Las mismas de que esa moza vuelva contigo. Dame uno. Si jo fuera rico parteix del que per a molts seria un somni, guanyar 25 milions d'euros a la loteria. Això és el que li passa al Santi, i a més en un moment complicat de la seva vida, quan s'està separant. Només hi ha un petit problema. Si vol gaudir de la totalitat dels diners, ho haurà d'amagar fins que formalitzi el divorci. Si no, pel règim de beneficiaris, s'ho haurà de repartir amb la seva dona. Llàstima que tants diners cremen a les mans. ¿De chino? ¿De chino? Déjame ver, ¿cuánto costó? 10 euros o algo así. ¿10 euros? No, cómprame uno. ¿Cuánto hace que nos conocemos, Ken? Siempre cumplo mi palabra. Voy a conseguir que pilotes en Le Mans. Así que cállate y déjame hacer lo que mejor se me da. Muy bien. Buenos días, Shelby. Hola, Molly. ¿Qué te den? Vete a la mierda. Els apassionats del volant gaudiran d'allò més amb Le Mans 66. El film ens trasllada a una època en la qual els Ferrari dominaven la mítica cursa francesa. Disposats a plantar-los cara, un visionari dissenyador d'automòbils, Carroll Shelby, interpretat per Matt Damon, i el seu conductor, el britànic Ken Miles, Christian Bale, construiran des de zero un nou cotxe. Tindran el suport de Henry Ford II, que també vol acabar amb la supremacia de la marca italiana a les 24 hores de Le Mans. ¿Tienes un plan? Es arriesgado. Creía que el objetivo era ganar la carrera.